A vegades, tasques relativament senzilles ens poden complicar. Fixem-nos al següent cas. Vull ordenar alfabèticament la columna del treballador. Em situo a la columna B i clico ordenació de la A a la Z, ordenació ascendent. I m'enduc una sorpresa. La treballadora Meritxell Julián és la primera perquè té uns espais escrits incorrectament davant del seu cognom. El mateix passa amb la treballadora Rosa Pérez. I fins i tot en el cas de Jaume Amenós, que hauria de ser el primer de la llista, fixem-nos com incorrectament té una sèrie d'espais entre el cognom i el nom. El mateix tipus d'errors es podria repetir al llarg de la llista. He de repassar tots els registres i anar corregint els errors? No cal. Fixem-nos-hi bé. Ens col·locarem a la columna E, la primera lliure de la nostra taula, i escriuré la següent funció, espacios. Una funció ben senzilla que només necessita l'argument del text, en aquest cas el nom que tenim a la casella B2. Quan ho apliquem ja comprovem que ha funcionat perfectament. M'ha eliminat tots els espais anteriors a la J de Julián. Ja puc fer l'estirament i en tots els casos m'ha eliminat els espais, el que hi havia davant de la P de Pérez o també el que hi havia entre el cognom i el nom de Jaume Amenós. Ara ja només ens queda incorporar aquesta correcció en el llistat original. El seleccionaré, farem un copiar i faré un enganxar, però atenció, ha de ser un enganxar de valores. Tots els espais del llistat han estat eliminats i ara no m'oblido d'ordenar la llista. Ara ha funcionat perfectament. Pel que fa al llistat que hem creat per fer les correccions, ja no fa falta. Si voleu, el podeu eliminar. I així és com funciona la funció espacios.